cridem per desig de cridar, ni exigim per ganes d'exigir, no estimem només per estimar, ni patim tan sols per patir. Si cridem és per temps escoltar, si exigim creiem tindre raó, si estimem és per declarar, volem un món millor. Volem un món millor, més just i repartit, que estigui igual per tots, un món pur i feliç, un món que estigui en pau, ple de amor, respecte i amistat. Si hi ha fam és perquè molts van tips, si hi ha guerra és per l'interès, si uns són pobres i altres són molt rics, és pot ser perquè el món va al revés. Si al barri no tenim jardins i a l'escola no hi pot anar tothom, ja tenim motius per poder dir, volem un món millor. Per aquí, que estigui.